Avui us presentaré The Mind. És un joc de la nostra col·lecció de jocs de taula que és ideal per a tots aquells que tingueu una gran intuïció o que, més enllà d'això, tingueu telepatia. Per què? Consisteix en que repartirem, depenent del nivell, a nivell 1 és una carta, a nivell 2 2 cartes, a nivell 3 3 cartes, etc. És un joc per 4 jugadors, com a màxim. Repartireu una carta sense veure els vostres companys i companyes i no podeu comunicar-vos de cap manera. En què consisteix? Tirar les cartes en ordre ascendent, de la més baixa a la més alta, però sense comunicar-vos, com he dit. Per tant, tu tindràs un número que la resta desconeixerà i has de decidir quin és el moment oportú per llançar-lo. Perquè si el llences i algú tenia una carta d'un valor inferior, perdreu una vida i haureu de tornar a començar. A mesura que van augmentant els nivells, per tant, van augmentant el número de cartes que tenen tots els jugadors i això es fa cada cop més difícil. Quan més cartes, més complicat. Proveu-lo, ja veureu que no és tan fàcil.